Benvinguts a Món de Llengua. Com veieu, entre ara mateix a una de les nostres aules de la Universitat CEU Cardenal Herrera, on fem un curs de C1, de valencià C1. Ara els alumnes esmorzen, però us volia dir que estem tractant un tema que és el dels signes de puntuació. Segur que és un mecanisme de cohesió que entra dins de l'apartat de cohesió i que heu de saber controlar molt bé. Per què? Perquè s'avalua. Per tant, vos faré una explicació detallada, que espero que vos quede clara, de com cal utilitzar aquests mecanismes. Quan hi ha una subordinació hem de posar un signe de puntuació, quan no n'hi ha cap doncs n'hem de posar un altre, totes aquestes cosetes. D'acord? Vinga, avant! Mireu, vos he fet un parell d'esquemetes. El primer que he fet ha sigut bàsicament explicar-vos així detalladament com podeu evitar les errades més habituals en la puntuació. Però això no ho és tot. De fet, en la segona part d'aquest vídeo veureu que també explique com podeu utilitzar bé les conjuncions. Per què? Perquè és un aspecte que es relaciona directament en la puntuació. Perquè és una qüestió sintàctica. Molta gent es pensa que la puntuació és tonal. La puntuació no és tonal. La puntuació pot ser tonal, de to, no? Per a respirar i tal. No és tonal la majoria de les vegades. Pot haver-hi puntuació d'estil, però també hi ha puntuació sintàctica. Per tant, aquesta primera part és per tal que eviteu qüestions de puntuació que pot afectar a la sintaxi bàsica, puntuació bàsica. I després ja ho ampliarem amb les conjuncions, a partir de les quals també podeu veure que la sintaxi està directament relacionada. Mireu, com podeu evitar les errades? La primera qüestió principal és no poseu coma entre subjecte i predicat. Errada molt habitual. Si teniu un subjecte com podria ser la conseqüència més greu d'aquest problema, així ja no hi ha una coma. Ja teniu el nucli del predicat. Una altra cosa és que tingueu un xicotet incís explicatiu, però si no en teniu cap, no podeu posar la conseqüència més greu d'aquest problema, coma, és la pèrdua de recursos. Heu de posar la conseqüència més greu d'aquest problema és la pèrdua de recursos. Ja està. Primera errada molt habitual. La segona errada més habitual és el fet de no delimitar bé el que vos havia esmentat adés, que són els incisos explicatius. Què és un incís explicatiu? Per exemple, quan teniu una subordinada adjectiva explicativa. Si no controleu massa bé la nomenclatura sintàctica, mireu què és el que teniu així. Hugo, que estava de braços plegats a classe, va fer l'exercici malgrat tot. Per què aquesta frase està malament? Per què aquesta oració està malament? Doncs perquè teniu així el subjecte i en el moment que feu una explicativa, això és una explicativa, no podeu no posar esta coma o no posar esta altra coma, quan en aquest cas són les dues comes les que delimiten l'incís explicatiu. Això que vos he marcat és l'incís explicatiu. Per tant, com estaria bé? Hugo, que estava de braços plegats a classe, va fer bé l'exercici malgrat tot. Fixeu-vos que l'oració ha de començar així i ha de continuar així. Hugo va fer l'exercici malgrat tot. El que tenim enmig és una explicació, és un incís explicatiu que s'ha de delimitar molt bé entre comes. Després també tenim oracions especificatives que no cal delimitar-les entre comes, però si les delimiteu no podeu delimitar una cosa i l'altra no. És a dir, tan malament estaria si llevareu esta coma com si llevareu esta. No podeu posar-ne una i l'altra no. Per tant, molt important que delimiteu els incisos explicatius. Tercera qüestió. No oblideu la coma del vocatiu. Famosíssima coma del vocatiu, de la qual s'obliden fins i tot alguns mitjans de comunicació, tant en castellà com en valencià, perquè estic parlant d'un tema que no està estrictament relacionat amb el codi lingüístic, una qüestió de codi, no? Com que el valencià i el castellà són llengües diferents, doncs no. Això és aplicable a moltes llengües, romàniques o no, perquè és una qüestió, com vos dic, relacionada amb la sintaxi.
Per exemple, en castellà també està malament si no posa una coma del vocatiu. Què és el vocatiu? Doncs quan ens adrecem a algú. En aquest cas, mireu, vos he posat un exemple d'una carta, una carta formal, que és un dels textos que podeu trobar-vos a l'examen. Per exemple, bon dia, senyor administrador. Sí, està molt bé esta coma per a començar el cos de l'escrit i canviar el paràgraf i tot això. Però, si no delimiteu el bon dia i el senyor administrador, bon dia, senyor administradora, sí. El motiu d'aquesta carta és fer-li saber que tal cosa. En aquest cas, sí, delimiteu molt bé el vocatiu. Gràcies, amics, entre gràcies i amics, una cometa. I ara ve la part més important de totes, i la més important no sé, però la més complexa i que cal treballar mitjançant escrits, redaccions, expressió escrita. Heu de fer moltes redaccions per tal de controlar això, però pot arribar a ser matemàtic, este tema, esta qüestió. Diu, no poseu comes quan no hi ha elements de subordinació o de coordinació. Quan podem saber que se subordina o es coordina? Clar, la subordinació i la coordinació ens fan veure que precisament tenim oracions compostes. Què vol dir això? Que estem segmentant el text d'una manera o d'una altra. Perdó, que estem cohesionant el text d'una manera o d'una altra. Cohesionant vol dir que estem unint mitjançant mecanismes de cohesió diferents el text o l'oració. Quan veiem que no hi ha elements de subordinació? Doncs, per exemple, quan no hi ha un què, o un connector que no tinga un què. Un connector de subordinació podria ser ja que, o un què simplement, o un tot i què. I de coordinació, quan hi ha elements de coordinació? Doncs quan trobeu, per exemple, conjuncions, una i, una o, un però. Per tant, mireu aquesta frase, diu, Àlex m'ha preguntat per l'examen. Això és una oració. I això és una altra oració. No en tenia ni idea. No podeu deixar això sol en una coma. I per això vos he fet així un xicotet recordatori. Recordeu que el signe per a cohesionar és la coma. El que ens permet posar una coma i després un mecanisme de subordinació, de coordinació, això és la coma. En canvi, el signe que segmenta, i per tant ja no necessitem un mecanisme de cohesió pròpiament dit, és el punt o el punt i coma. Per tant, quines opcions tenim així? Una opció correcta podria ser Àlex m'ha preguntat per l'examen, mecanisme de cohesió, en aquest cas una causal. Ara vos explicaré quants mecanismes de cohesió hi pot haver, quantes conjuncions i de quants valors podeu tindre, però en aquest cas és una causal, ja que no en tenia ni idea i no hem deixat la coma solta. Si posàreu un punt i coma a un punt estaria bé? Sí. Hem optat per la segmentació en cas que posareu un punt o un punt i coma. Així hem optat per cohesionar, per tant, coma i element que cohesiona. Fixeu-vos així, per exemple, Àlex no tenia ni idea de l'examen. No obstant això, el va aprovar. Clar, així falla alguna cosa. No obstant això, subordina o coordina? No teniu ni què, ni qual, també podríem cohesionar amb un qual, amb la qual cosa, per exemple. Això també subordinaria o coordinaria. Però no tenim un mecanisme que tinga un què dins ni res d'això. Per tant, què fem? Com que no és un mecanisme de cohesió interna, sinó en aquest cas externa, doncs fem, Àlex no tenia ni idea de l'examen, punt i coma. No obstant això, el va aprovar, o punt. I ara optem per la segmentació. Ara ho veureu millor en la segona part de les conjuncions, perquè depenent de si trobem un mecanisme que subordina o no, utilitzem un tipus de puntuació o un altre. Si nosaltres diguem Àlex no tenia ni idea de l'examen, tot i que el va aprovar, ja podíem posar una coma, perquè tenim tot i que sí que té un què. Sí que podríem posar una coma. És molt important això, i és matemàtic. Per tant, què vos dic així? Les conjuncions ens ajuden a saber quin mecanisme de cohesió hem d'utilitzar. Anem a la segona part, que vos dic molt important, de les conjuncions. Veureu quin valor tenen i com es poden utilitzar. Bé, ara sí, així teniu l'explicació, el xicotet esquemeta que vos he fet avui a la meva manera. Per tant, ara explicarem a poc cadascuna
cadascun dels pilars que diguem-ne formen l'esquema dels connectors de nivell intern, que són les conjuncions, que com vos dic, incideixen en el fet oracional, en l'estructura oracional, de subordinació, de coordinació, etc. La majoria d'aquestes conjuncions són subordinades, és a dir, són conjuncions de subordinació, i heu de veure sobretot els usos, alguns usos que m'he inventat jo, això ho he fet motu propio, però crec que si veieu el ventall de possibilitats que teniu en cada moment, jo crec que vos pot ajudar. I sobretot no barregeu, com sempre vos dic, valors. Què vol dir? No és el mateix un valor temporal que un valor causal. Veureu que en l'activitat que haureu de fer, a banda de les que us he posat extres, però en l'activitat veureu que necessiteu conèixer més d'una forma en cada valor. Per exemple, mireu, les que indiquen causa. Diu, Julián està content atès que, ja que, perquè ha rebut un sou d'1.000.000 €. Veieu que així vos he posat 3 opcions causals. Podríeu posar més. Podríeu posar-ne més si, per exemple, un puixqué o alguna semblant. Què és el que heu de recordar? Que el doncs no té valor causal. Julián està content, doncs ha rebut un sou d'1.000.000 €, no és correcte. D'acord? Hi ha un doncs en castellà que si traduirem literalment el doncs per el pues castellà, sí que és de veres que hi ha un pues en castellà que és causal, a banda del que coneixem que és de conseqüència. Però en valencià només existeix el de conseqüència, per tant, sempre que vulgueu dir la causa no poseu doncs. És a dir, si aquest doncs el podeu substituir per atès que, ja que, per què, significa que està malament. D'acord? Per tant, això és la primera cosa que heu de conèixer. D'acord? Una qüestió que no vos he dit, que en aquest cas no és massa important, però en la resta de valors sí, és que vos fixeu molt en la puntuació, perquè totes aquestes conjuncions és cert que subordinen i que, per tant, no heu de posar cap punt ni res entremig. Com a màxim, a voltes heu de posar una coma, però no heu de posar signes de puntuació de segmentació, només de cohesió. Ara veureu algun altre valor en què heu d'anar amb molta cura amb quina puntuació poseu, perquè si no pot arribar a estar malament. D'acord? Molt bé, això d'una banda. I la posició és important? Sí, la posició és important, com veieu. Vos he posat ara la mateixa estructura a l'inici de l'oració i ens apareix una nova estructura, que és el com què. D'acord? I el com què és l'única estructura causal que no podem posar com a unió oracional, però sí com a inici d'oració. Com que Julián ha rebut 1.000 €, els seus companys de classe s'han posat molt contents. És com dir, els companys de classe de Julián s'han posat molt contents, ja que Julián ha rebut 1.000 €, o atès que Julián ha rebut 1.000 €. És a dir, aquestes dues propostes sí que podien anar entremig de l'oració. Però com que no, com que sempre va al principi. A banda, teniu aquestes 3 opcions igualment, però ho dic per si vos redueixen només l'opció a el com que només pot anar a inici d'oració. Molta cura a no posar només el com, que és una tendència que teniu molts de vosaltres, sobretot això ho he vist en redaccions i coses semblants, que heu posat només el com i el com només és comparatiu, podríem tindre un comparatiu, a voltes actua com a indefinit, però sobretot que no actua com a causal. Punt número 2, les concessives, sí? Així és on heu d'anar en cura. Veieu com hi ha diferent puntuació? Per què? Precisament vos explicaré quina és la importància d'una cosa i d'una altra. Així hi ha conjuncions de subordinació i així hi ha connectors externs. Ara veureu, les concessives què són? Les concessives són una mena d'adversatives però menys radicals. És a dir, és com dir un però menys radical. Es faci de carxofes encara que no li agradaven. És com dir, però no li agradaven un poc menys, encara que no li agradaven, a pesar que no li agradaven, tot i que no li agradaven, malgrat que no li agradaven. Sí? Abans de passar a la segona qüestió, esto del canvi de puntuació, heu de tindre en compte que molts de vosaltres teniu dificultat a l'hora de saber quan subordineu, quan esteu subordinant i quan no. M'explique, quan necessiteu el què
i quan no. Hi ha gent que llig les oracions i no sap si el malgrat porta què o no en porta. El què només depèn de si després hi ha una nova oració que continua, és a dir, que estem subordinant. Malgrat que les carxofes no li agradaven i tornem a tindre el referent. Sí? Quan no posaríem això? Doncs quan no subordineu. Imagineu-vos que jo posara s'ha farcit de carxofes malgrat l'odi que tenia a les carxofes. Si jo posara malgrat tot i o a pesar de, sí? Veieu que són les mateixes estructures que dalt sense el que. L'única que no podem posar sense el que és l'encara que. Però molta gent encara dubta en quan posem, en una opció múltiple, per exemple, quan posem el que o quan no el posem. I algunes persones que diuen s'ha farcit de carxofes malgrat que l'odi que hi tenia. No, malgrat l'odi que hi tenia. Si no hi ha una subordinació. Per tant, compte amb això i mireu les possibilitats que té. Punt número 2 o 3, ja no me'n recorde. La puntuació. Mireu que així vos he posat algunes estructures que també són concessives. Parlem d'estructures concessives, no de conjuncions, subordinants i tal. Tenen el mateix valor, un encara que, un a pesar que, un tot i, un malgrat que, un malgrat, un tot i, un a pesar de, tenen el mateix valor, que això sí. Una cosa és el mateix valor i una altra cosa és que es puguen escriure en els mateixos contextos. Jo, així dalt, no podria posar coma, no obstant això no li agradaven, no. El no obstant això, el tot i això, el tanmateix, el no gens menys, l'així, tot, totes aquestes qüestions no tenen un què, no tenen un element de subordinació. Per tant, no tenim cap altra opció que o bé posar un punt de segmentació i podem ornamentar això amb una coma després, no? O bé amb un punt i coma, és a dir, podem fer també això en les carxofes. No obstant això, s'ha farcit de carxofes. Veieu? D'acord? La puntuació que tenim així, doncs tant la de dalt com la de baix és correcta. Vull dir, la puntuació és correcta, però heu de combinar bé. No podeu posar una coma i llau. De la mateixa manera que no podeu posar així un punt o un punt i coma, etc. D'acord? Això és una altra, i això ho heu de tindre en compte. És a dir, si no vos apareixen un i, un o, un però, que són conjuncions, que són, de coordinació, no podeu posar una coma. Això ja directament sí que detecta la coma. Però, és a dir, si jo fera, per exemple, no li agradaven les carxofes i no obstant això, veieu? Això ja anul·la el punt i coma, és a dir, ajuda a posar la coma. Sí? Veieu les possibilitats que teniu. Això és molt important, molt important, que aneu jugant amb aquestes qüestions perquè si no, no sabeu després com posar els signes de puntuació. Bé, la O igual. I el però ens dona la possibilitat de posar punt, punt i coma, és a dir, és la conjunció tot terreny. Vull dir que ahí sí que teniu facilitats, d'acord? Però mireu totes les possibilitats que hem tingut amb les concessives, d'acord? Continuem. Mireu, així teníeu més exemples. No sap quan hauria de replegar les notes, això no obstant, o no obstant això, recordeu que això no obstant això i no obstant, que ja ho ha acceptat també la normativa, són les tres correctes. S'havia organitzat el fil per randa del seu calendari. Mireu, així ho he fet a manera de segmentació i així, a manera de coordinació, no sap quan anirà a replegar les notes, tot i que s'havia organitzat el fil per randa del seu calendari. D'acord? És el mateix que dalt, tenen el mateix sentit, però no es contextualitzen igual.
Per això us he posat compte en la puntuació de cada oració. Està clar? Molt bé. Anem a les següents. Les condicionals, d'acord? Primer anem per les condicionals normals, que són... Ai, massa espai he deixat, era perquè sabereu que estem així. Les condicionals normals, quines són? Quina és l'estructura condicional per antonomàsia? El sí, la partícula sí. Veieu, no us l'havia marcat en negreta, però la partícula sí és la condicional per excel·lència. Si fas maldats, no t'aprovaran. Quines són les altres estructures condicionals? Algunes que teniu, no vos les he posades totes, en teniu més, en el llibre sé que teniu no, però en altres llocs trobareu que n'hi ha moltes condicionals, igual que n'hi ha moltes concessives, de causa, etc. Per tant, si fas maldats no t'aprovaran. Quina és la diferència? Que fixeu-vos, així teniu un verb en indicatiu i així teniu un verb en subjuntiu. El que sempre ens dona, o la majoria de les vegades ens dona el mode subjuntiu. Això és un aspecte més a tindre en compte si feu cas del que vos he dit, que és que el context és molt important per a saber quina conjunció posem en cada cas. Així jo no podria posar en cas que fas maldats no t'aprovaran, o si faces maldats no t'aprovaran, és a dir, no podem tindre formes híbrides. És cert que podem tindre tres condicionals i jo així només vos he posat el primer, que és present i futur, però que en qualsevol cas teniu més d'una condicional i cadascuna ens serveix per a una qüestió determinada. En aquest cas el sí amb un verb en mode indicatiu i així un verb en mode subjuntiu. En qualsevol cas, en cas que sempre que he posat que són condicionals. Molta cura també, que no us ho he dit, a més t'he posat que. Per què? Perquè la traducció literal del posat que al castellà és puesto que, però en castellà és causal, no és condicional. En valencià esta no és causal, és només condicional. Ho dic perquè no vos feu l'embolic ara, d'acord? Hi ha només condicionals positives? No, hi ha també condicionals negatives, d'acord? Les condicionals negatives les podeu fer amb un no al darrere, que és bàsicament l'adverbi de negació. Sí, ho podeu fer d'esta manera. No els aprovaré si no em porten les redaccions fetes. Ara, si en una activitat, imagineu-vos de refer oracions, no vos dona la possibilitat de posar el no, sabeu que teniu altres opcions. No els aprovaré a menys que em porten les redaccions fetes, llevat que em porten les redaccions fetes, o tret que em porten les redaccions fetes. És a dir, també teniu algunes estructures que poden ja tindre intrínsecament l'adverbi de negació. Molt bé. Mireu, i així, fixeu-vos, este incís que vos he fet abans dels tres condicionals el teniu així. Mira, així teniu els dos primers condicionals. Vos els anote així. Això és només perquè tingueu en compte les oracions condicionals com podem tindre-les, o les possibilitats que hi ha. Tenim la de present, si vas, és present. Bueno, este és condicional 0, en realitat. Si vas allà, fes lloc al cotxe, este podria ser també 0, condicional 0 o primer, que pot ser present o present futur. És com si bueno, este és condicional 0. Anem a fer les coses bé. Condicional. El primer condicional sí que és present i futur. Per exemple, si vas a classe, aprendràs. Ara sí. Així teniu present i present, així present i futur, i el segon condicional ja seria imperfet i imperfet subjuntiu. Ho dic perquè també tenim un tercer condicional que són amb verbs compostos. Si hagueres anat, no hauries.
Si hagués assistit a la reunió, hauries tingut clars els conceptes, per exemple. D'acord? Això és simplement perquè mireu les possibilitats que tenen també les estructures condicionals, però sobretot també que recordeu el ventall de possibilitats que teniu a l'hora de fer una condicional. D'acord? Continuem. Anem a les adversatives. Les adversatives són les del però o del mentre que. Així sí que tenim la conjunció que abans vos dia. Ja no tenim un matís de concessió, tot i que encara que no. Així que és un però. És Miguel està enamorat de les balades romàntiques, però a Jordi li agrada el thrash metal. A un li agrada una cosa, però a l'altre li agrada una altra. D'acord, l'altra possibilitat que teniu, que és la que teniu així, és el mentre que o mentres que. Vaig a posar-vos també la possibilitat de mentres per a contentar a la gent que em diu, que em pregunta sempre si mentres està bé. Sí, mentre o mentres està bé, però això no és la qüestió principal. La qüestió principal és que si li poseu el que al mentres és una adversativa. Si no té el que, és temporal. Ara veurem les temporals. Però si li poseu el que, significa però. Això és molt, molt important, perquè molta gent en feu també qüestions híbrides. I em digueu, mentre a Jordi li agrada el transmetre. No és una acció que estan fent alhora. Per tant, si poseu el que és adversativa. I una altra estructura adversativa que teniu és el si-no, junt. Ruth no vol menjar creïlles, sinó faves. Veieu? Així no hi ha subordinació. Així sí. Per què? Perquè hi ha un nou verb, etc. Ruth no vol menjar creïlles, sinó que vol menjar faves. Té el mateix sentit? Sí, però tenen apareixen en contextos diferents, perquè estem afegint així verbs. Bé, després l'explicació d'ens al contrari, que significa sí, no al contrari, però aquest és un arcaisme. El podeu utilitzar? Sí, mireu les possibilitats de tota manera de puntuació que teniu. D'acord? Anem a les de finalitat. Molt bé, les de finalitat tenen una qüestió, jo crec que heu de recordar. Mireu, diguem que l'estructura de finalitat més típica que vosaltres coneixeu és el per a, que a vegades pareix que tingueu al·lèrgia al per a, sempre poseu per a tot. D'acord. Això número 1, però punt número 2, quan esteu combinant el per a amb un què, d'acord? Molta gent en feu això. Sílvia ha comprat eixos joguets per a que juguen. No, això és el que no podeu posar. D'acord? Per què? Perquè així hi hauria una caiguda de preposició, etc. Per tant, si voleu fer una subordinació amb una finalitat, amb matís de finalitat, vull dir amb valor de finalitat, teniu, a banda de les opcions per tal que ella fique, que són altres opcions que podeu posar, el per què el per què que teniu així, sí que l'heu de posar junt i amb accent, que és el que digueu vosaltres per a què. D'acord? De fet, així vos he posat el senyal de prohibit, en què no podeu dir per a què o fins i tot per a què els seus fills juguen, però que ja sabeu que quan esteu volent dir això, encara que tinga el matís de finalitat, heu de posar això com si tinguera el matís de causa. És caiguda de preposició més la paraula junta. Sí? I això vol dir que perquè molta gent diu em pots explicar quan es pot posar el per a què? Es pot posar alguna vegada el per a què? Sí que es pot posar alguna vegada el per a què. Quan es pot posar el per a què? En frases interrogatives, oracions interrogatives. Si jo dic per a què has dut això? Està bé? Sí. Però si jo vull contestar per a jugar, això està clar. Però si vull contestar per a que els xiquets juguen, ja, perquè els xiquets juguen. D'acord? Veieu? Així sí, així no. Si fos una oració interrogativa indirecta, també sí. D'acord? També. També estaria bé. Veieu preguntes directes com indirectes i
respostes o frases afirmatives. En algun cas més, sí, si volguem fer un relatiu que tinguera el per a i després el què, també, però no sol ser molt habitual. D'acord, això és el que heu de saber en esta part. La diferència entre per a què i per què, i quan es pot posar. Molt bé, i anem amb els dos últims valors, conseqüència i temporalitat. Anem a les de conseqüència perquè així no és tan important, que sí que és important, és el pas número 1, saber el ventall de possibilitats que teniu d'estructures de conseqüència, sinó que vegeu com actuen depenent del tipus de puntuació que tinguin. O sigui, que establim nosaltres. La primera frase diu: hem acabat la classe prompte de tal manera que, així que hem anat a esmorzar. D'acord? Això tindria sentit si jo posara un punt o un punt i coma? Bé, no estaria malament. El que no tindria sentit és que en les propostes següents, que també tenen valor de conseqüència, totes tenen valor de conseqüència, posareu una coma sí, que és el que em feu tots. Mireu, així hi ha algun element, de subordinació? No, l'element de subordinació és un què, d'acord? O com a màxim, un relatiu que té la forma qual, per exemple, amb la qual cosa hem anat a esmorzar, que és una altra opció que teniu de subordinació. Per aquesta raó existeixen els relatius i totes aquestes coses que cohesionen un text, o en aquest cas, que cohesionen oracions. Però si no tenen aquests elements de subordinació, no podeu posar una coma. D'acord? No podeu posar coma per aquest motiu hem anat a esmorzar. No, són dos frases diferents. I no teniu cap element allà enmig. Recordeu això, que esteu en nivells alts i no podeu no fer bé la puntuació. D'acord? Bé, ja si teniu totes les estructures amb valor de conseqüència. I un altre important, i amb això acabem, les temporals. D'acord? I així heu d'anar amb molta cura, sobretot si voleu introduir matisos de significat, no només en les activitats que vos posen, sinó també quan esteu escrivint. D'acord? Per què vos he posat que quan és genèric? Doncs perquè sí, és de veres que si precisament tenim una partícula que indica temps és quan, igual que la de lloc és on, igual que com indica manera, etc. D'acord? Això està clar. Ara bé, això es pot posar en tots els contextos? No. Tenim milers de contextos i hem de fixar-nos sobretot en quin valor necessitem exactament si volem tindre aquesta precisió gramatical, o si volem bastir aquesta precisió gramatical. Teniu, per exemple, el valor de simultaneïtat, d'anterioritat i de posterioritat. D'acord? És d'igual manera que tenim preposicions, veieu, que són de temps, que són temporals i que indiquen una cosa, i que indiquen una anterioritat, una posterioritat, etc. Mireu, per exemple, què és el que vos he posat en els de... Sabent que quan és genèric, que podien posar en totes, és a dir, fixeu-vos, sempre parla quan menja. Farem això, bueno, no és el mateix abans que quan vinga Noelia, veieu? I de posterioritat tampoc, però sobretot simultaneïtat i immediatesa podríem posar el quan en estes, però veieu que teniu una riquesa major. Simultaneïtat teniu, sempre parla mentre o mentres, així sí, sense el què, perquè és temporal, o a l'hora que també pot ser, sempre parla a l'hora que menja, i això és de mala educació. D'acord? L'anterioritat, en teniu moltes, farem això abans que vinga, amb el que, veieu, fins que vinga Noelia. No és el mateix abans que vinga Noelia, perquè abans que vinga Noelia significa que Noelia ha vingut, però l'acció ja ha parat abans. En canvi, fins que l'acció s'allarga fins al moment exacte en què ve Noelia. Veieu? Teniu 1000 matisos. Sí? I el de posterioritat, el valor de posterioritat, diu, cal que revisem les notes de treball, doncs el mateix. Després que és el mateix que tan bon punt, no és el mateix. Després que pot passar un muntó de temps després d'arribar a classe. Pot passar un muntó de temps. En canvi, el tan bon punt, el així que, el apenes, el només i el tan pronte com són tenen també aquest valor que hem posat així d'immediatesa.
Eixe és el valor d'immediatesa que busquem, sí? Podríem dir que estes d'ací i esta d'ací, a banda de les que vos he posat explícitament així, tenen aquest valor d'immediatesa. És a dir, fem una cosa i tot seguit, no passem massa minuts, en fem una altra. Sí? D'acord. També teniu altres opcions d'immediatesa, que és a mesura que. Fixeu-vos què és el que passaria si jo posara una altra cosa a esta oració. Vos poso totes les d'immediatesa, vos les subratlla i si no vos feu l'embolic. Però mireu, per exemple, este valor d'immediatesa. Diu, menjaven les creïlles a mesura que les treien de la paella. Clar, jo podria dir així, menjaven les creïlles, per exemple, mentre les treien de la paella, o a l'hora que les treien de la paella. És impossible si ho mengeu. Si ho mengeu, dic jo, si ho penseu. No podeu menjar-vos les creïlles mentre les treuen de la paella perquè encara no teniu les creïlles en el plat. M'explique? És a dir, el mentre és una simultanitat. És a dir, mentre estan traient-les de la paella, vosaltres esteu fent una altra cosa, però així no podeu posar un mentre. En canvi, si teniu una mesura que, un tal com, així no vos ho he posat, un tal com, uns segons, que és el que vos deia que abans estava malament segons la norma, però ara ja està bé, d'acord? El que no podeu posar és el conforme, Però estes sí que tenen aquest matís temporal d'immediatesa, Tal com les tenien de la paella o mesura que les anaven traient de la paella, d'acord? Eix és el matís que volia que veieu, sí? Molt bé, doncs amb això jo crec que teniu ja tota l'explicació de les conjuncions. I fins així el vídeo d'avui. No oblideu subscriure-vos, campaneta i comentar. Per favor, comenteu el que necessiteu. Què vos aveis que fas la setmana que ve? Vos aveis que fem un altre vídeo de falsos mites? Voleu que pengem més material al Google Drive per tal que pugueu practicar els exercicis d'examen? Una altra classe magistral? No sé, què necessiteu? Comenteu-me i ja sabeu. Feu bondat i a cuidar-se.